L'Assemblea General de l'Organització Mundial de la Salut, el dia 17 de maig de 1990, va eliminar l'homosexualitat femenina i masculina de les malalties mentals. En commemoració amb aquesta efemèride, cada any, el dia 17 de maig, es celebra el Dia Internacional sobre la LGTBI, homofòbia, que d'acord amb les Nacions Unides inclou la lesfòbia, la bifòbia, la transfòbia e la interfòbia. L'objectiu de questa giornata è sensibilizzare la società contra la discriminazione del collettivo LGTBIQ+, através de la informação, reflexão, reivindicação e denúncia contra as agressões físicas, psicológicas, intelectuais e morais de las personas per raó de orientação sexual, identidade o expressão de gènere. Els principis d'equitat i de no discriminació són elements fonamentals dels drets humans i això ho recull la Llei 11/2014 del 10 d'octubre per a garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per a erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. L'Ajuntament de Sant Pere de Ribes exigeix que es desplegui aquesta llei en tot el seu abast per erradicar qualsevol tipus de discriminació i assegurar que la diversitat sexual i afectiva es pugui viure en plena llibertat. Des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes volem mostrar el nostre suport i reconeixement a totes les persones que han estat perseguides o que han patit discriminació o violència per llur identitat o orientació sexuals, aquí o arreu del món, on encara persisteix aquesta persecució en un important nombre de països amb penes de presó, tortura o fins i tot la mort. És per això que també reivindiquem la protecció i el refugi de les persones LGTBIQ+. Amb el motiu d'aquesta jornada, doncs, condenem totes les atituds de rebuig, de prejudici e de hostilidade contra lesbianas, gays, bissexuais, transgêneros e intersexuais. Apostem pelo reconhecimento da liberdade e da igualdade entre todas as pessoas em uma sociedade democrática e plural. E femos uma crida a todos os poderes políticos, instituições, entidades e coletivos, e a toda a sociedade civil, para erradicar todo tipo de discriminação e violência por razão de identidade, de gênero ou de orientação afetiva e sexual.